Esteu fent àmbits? Sí, a l'IES La Mora tenim dos àmbits. Un àmbit sociolingüístic que inclou castellà, valencià i geografia i història, i un àmbit setem en tecnologia, matemàtiques, biologia i geologia. Què heu tret de bo? Més coordinació i integració de les matèries. Hem après tots de tots. Millor atenció a l'alumnat per la reducció de la ràtio, per la codocència i per poder dedicar-li més hores. He tret que l'alumnat està més motivat, ja que són ells els que posen en pràctica els continguts apresos, i per altra banda, altre factor molt important és que l'alumnat passa més temps amb el professor titular de l'àmbit en l'ajuda del codocent. Quins problemes teniu? Doncs necessitem més hores per a coordinar-nos. Les limitacions Covid i la falta d'experiència en el treball per àmbits. Problemes. Hem tingut dificultats a vegades d'integrar tots els continguts de les matèries i cal destacar la falta de temps per a coordinar la integració de les matèries. Tenim una hora a la setmana i em faltaria dues hores a la setmana i l'ideal seria una primera hora de dilluns i l'altra el divendres per a veure com anar la setmana. Què vols preguntar sobre els àmbits? Com treballar i avaluar-los d'una forma més integradora de les diferents matèries. I com fer els àmbits més inclusius emprant el treball de la PT. Fem àmbits o què? ¡Capitán de eso!